primera hora del matí i estem als estudis de Vallès Oriental Televisió. Aquí mateix, d'aquí uns instants, començaran els càstings d'Objectiu Paqui. Anem cap a dins. En aquesta tercera edició de l'Objectiu Paqui, les televisions locals hem sumat esforços per aconseguir el nombre màxim de participants possibles. Des d'aquí, des de Vallès Oriental Televisió, hem reunit tots els joves músics del Vallès Oriental, fins a 14 aspirants que esperaran dins d'aquesta sala el seu moment per brillar. Dels nostres 14 concursants serà aquí mateix on estem ara. Això és el plató de Vallès Oriental Televisió. Aquesta nova pantalla que tenim aquí darrere serà el taló de fons i s'hi trobaran també els tres jurats de l'Objectiu Paqui. Ella és la Laia Llach. Estàs preparada? Nerviosa, m'has dit que estaves. Estic nerviosa, sí. No és el teu primer cop, però... No és el primer cop. Vaig estar jurat a la gala final del Joan, a la primera edició de l'Objectiu Paqui, però sempre hi ha nervis amb aquestes coses. Mm-hmm. Joan, ets l'encarregat de dirigir aquest jurat, ets el director del jurat, Joan Liaño. Ja hi havies estat a l'Objectiu Paqui, a més també t'hem vist a l'Eufòria. Estàs preparat per això? És el teu primer cop jutjant, és diferent, no? A veure, Cari, jo estic molt content perquè tinc dues companyes del sector que són meravelloses i tinc moltes ganes de que em traspassin. O sigui, també estava una mica fins als nassos de ser de concursar, no? Ara em ve molt de gust ser jurat i poder escoltar a joves talents, així que tinc moltíssimes ganes de que em traspassin i de veure a veure què passa aquí avui. Què vol dir això de ser director del jurat? Quan hi hagi diversitat d'opinions, tu seràs qui em posi la veu? Per suposat que no, jo escolto les meves companyes. Som un equip. Aquí som un equip i tenim una responsabilitat, que és triar a un representant que se'n vagi a Objectiu Paqui. Per tant, és un tema seriós, no, noies? O què? Marta Otín, ens diu en Joan que ets tota una experta. Tu suposo que valoraràs més el tema de l'actuació. Home, sí, jo a nivell musical, evidentment, puc saber algunes coses, ells són més especialistes en aquest tema, jo puc aportar la meva part amb tota la part més interpretativa, de la presència escènica, com estar dalt de l'escenari i com cantar la cançó. Doncs moltes gràcies a tots tres i moltíssima sort. Ara ja coneixem el jurat, ja coneixem les instal·lacions, només ens queden els concursants. I us dèiem que l'únic que quedava era conèixer els participants d'aquest Objectiu Paqui, d'aquesta tercera edició de l'Objectiu Paqui, i comencem amb la primera d'elles. Ella és l'Anna Espejo. L'estan maquillant en aquests instants. T'ha tocat ser la primera, Anna? Això és bo o és dolent? Sí, bueno, depèn. Ja veurem com ens va. Quina cançó ens portes? De les 5, una seria When I Was Your Man, de Bruno Mars. Contigo en la distancia, una cançó molt bonica que m'agrada molt, versionada de Cristina Aguilera. Flor pàl·lida, de Marc Anthony, i Inevitable, de la Shakira. Què signifiquen per tu totes aquestes cançons? Són cançons, jo crec, bastant emotives, que són també part de com d'on jo vinc, que jo vinc de Veneçuela. Són part de la meva infància i que connecto molt amb elles, i llavors per això les he escollides. Aquestes són les últimes passes abans de posar-te a cantar. S'ha escalfat la veu o no? Una mica, però vaig bé. Hola. Hola. Ens dius el teu nom? Anna. I d'on vens? D'on vens? Jo sóc d'aquí, de Granollers, però jo vaig néixer a Veneçuela. Molt bé. Bé, doncs podem començar. Hem triat dels temes que ens has presentat, n'hem triat dos. Genial. Sigues tranquil·la, respira. Gaudeix de la prova, tot i que ja sabem que és una prova i és difícil i estàs nerviosa. No ens mengem a ningú, somriem, som bones persones. I ens agradaria que ens cantessis primer el When I Was Your Man, del Bruno Mars. Des de l'inici. Sí, des de l'inici? Des d'on et sentis còmode, sí. Tu. Vale.
Same bed, but it feels just a little bit bigger now. Our song on the radio, but it don't sound the same. When our friends talk about you, all it does is just tear me down. 'Cause my heart breaks a little when I hear your name. It all just sounds like ooh. Too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers and held your hand. Should have gave you all my hours when I had the chance. Take you to every party, 'cause all you wanted to do was dance. Now my baby's dancing, but she's dancing with another man. Molt bé, Anna, gràcies. Molt bé. Ens podries cantar La viajera del río, del Manuel Yáñez? Sí. Respira, pren-te el teu temps, decideix quan comences. Vale. Ja sé que és difícil pensar que és com si estiguessis a casa sola, però intenta crear aquest imaginari d'estar tranquil·la. Paseando una vez por el malecón, extasiado me quedé al ver una flor perfumando el río. La... Perdona, ay. No pasa nada. Tranquila, respira. Uf. Respiro. Començo. Sí. Vale. Perdona. Ah, pots provar una cosa? No ho sé, poder, sí, ja sé que a vegades mirar la gent sembla que et posi més nerviosa, però poder et pot ajudar. Sí, pot ser. No? Ho dic perquè si mires cap allà, no? Que estem aquí, que t'estem escoltant, que estem aquí per tu. Paseando una vez por el malecón, extasiado me quedé al ver una flor perfumando el río. Era angelical como el azar, y corría buscando el horizonte, se perdía. La quise tocar, la quise abrazar, quise amarla como a ti. Ni que fuera un mago para contener la fuerza del río. Y se fue ocultando, y se fue marchando, luego desapareció. Pasaron los años y el arcano tiempo la alejó de mí. Por eso en mis sueños, cuando la recuerdo, triste voy al malecón para ver si el río cambia la corriente y vuelvo a ver mi flor. Molt bé, Anna. Moltes gràcies. És la primera vegada que fas un càsting? Sí. Vale. Jo et donaré un consell. Tens una veu molt dolça, no tens motius perquè estar nerviosa. És a dir, vale? Però estigues tranquil amb la feina que has fet, que ha estat molt bé. Vale. Moltes gràcies. Gràcies, Anna. Estava afinada. O sigui, afinada estava. Sí que he dit que has notat falta de control a nivell de giros, sí, i aquestes cosetes, matisos. Saps? O sigui que Anna, quan li han baixat els nervis, la seva mirada ha estat en un altre lloc. Jo crec que el seu fallo han sigut els nervis. Objectiu, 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 objectiu.
segon dels concursants de l'objectiu Paqui, Daniel Sedano. Estàs preparat? Esperem que sí, encara que estic molt nerviós. Estàs maquillat, això sí que ho tenim? Sí, això crec que sí. Ets el segon? Creus que això et dona avantatge o això com et fa sentir? La veritat, crec que tothom té les mateixes possibilitats, encara que surtin primers, tercers o últims, qualsevol cosa. T'has preparat 5 cançons, te'n demanaran 2. Quines prefereixes que et demanin? La veritat, de les cançons que he escollit, potser les que preferiria serien algunes que no sortís el que en realitat puc ser, o potser sí, no sé. Una de les que m'agradaria que sortís potser és la de Lo siento de Beret, que és la que millor crec que canto. I després una altra que podria ser alguna de les anglès, que és per exemple la de Demons d'Imagine Dragons, que he escollit. Hola. Ens podries dir el teu nom? Molt bé. Quants anys tens? Tinc 15. Molt bé. Com estàs? Nerviós. Sí? Molt bé, tranquil, no et preocupis. D'on vens? Vinc de Canovelles. Molt bé. Encara que sóc de Tarragona. Molt bé. I ens podries explicar una mica la teva relació amb la música? A veure, mai he cantat professionalment lo de la música, ni tampoc he fet cap tipus de classe, però el que sí que he fet és cantar com tothom a la seva habitació, perquè li agrada la música. Sempre m'ha agradat cantar des de petit. Molt bé. No t'has presentat mai a cap càsting? És la primera vegada i per això estic tan nerviós. Molt bé. Doncs respira profundament. I hem decidit dues cançons. Ens podries cantar un tros de cada cançó? La primera, Lo siento, de Beret. Vale. Pren-te el teu temps, eh? Respira. Canto només una part, no? Sí. Vale. És que m'havia preparat tota la part i... Amb la que tu creguis que puguis demostrar-nos més el teu talent. Vale. 3, 2. Tú siempre decías que nunca te irías, sino que irá bien. No luchar por lo que quieres, solo tiene un nombre y se llama perder. Si te hice daño no fue sin quererte, sino sin querer. Dime solo qué prefieres, si tienes la opción de tener o temer. Tú solo piensas en cómo se acaba, yo solo pienso en cómo acabaré. Un día me dices me faltan las ganas, otro lo pienso y nunca te gané. Yo que hice todo porque te quedaras, ahora lo pienso y con qué me quedé. Tiempo perdido quizás lo he ganado, de echarte de menos a decirte che. Lo siento por hacerte perder el tiempo, por pensar que hacer otro intento, por tenerte, lucharte y sentirte estaría feliz. Reviento porque a veces ni yo me entiendo, cómo voy a entender lo nuestro si nunca te entendí ni a ti. Muchas gracias. ¿Estás bien? Sí, sí, espero que sí. Vale, ara ens agradaria que cantessis un tros de Something Just Like This. Vale. Tens uns ulls preciosos. Ensenya'ns-els. Volem veure aquesta mirada. Vale. Traspassa'ns. I've been reading books of old, the legends and the myths. Achilles and his gold, Heracles and his gifts. Spider-Man's control and Batman with his feet. And clearly I don't see myself upon the list. But she said, where wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts. Some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Do-do-do-do-do-do, I want something just like this. Do-do-do-do-do-do, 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 oh, I want something just like this. Molt bé, moltes gràcies. Ah, moltes gràcies, Daniel. Molt bé. Ja està, respira. Respira, ja hem acabat. T'has sentit a gust? Sí. Sí? Amb qui has vingut acompanyat? De la meva mare.
Pues a fer una abraçada a la mami, que estarà igual de nerviosa que tu. Que nerviosa es posa. Sí. Tu també estaves molt nerviós quan feies els càstings? Depèn. Depèn de les... Ja, que jo no em poso nerviós. Clar. No, és que m'agrada. La tercera de les nostres concursants és la Carlota Villegas. La tenim aquí fent els últims retocs abans de començar. Et veig bé, no et veig nerviosa, Carlota, quasi. La veritat és que no estic molt nerviosa. I és estrany perquè em poso molt nerviosa sempre, però estic contenta, no sé. Vinc a disfrutar. De les 5 cançons que ens has portat, quina és la teva preferida? Quina és la que tens més ganes de cantar? M'agradaria que em diguessin de cantar I Will Survive, perquè així em puc moure i trec els nervis també. Bon dia, Carlota. Com et dius? Carlota. Carlota. Comencem bé. Quants anys tens, carinyo? 17. Molt bé. M'agraden molt les teves botes. Merci. De la mateixa manera que també m'agrada molt el repertori, hem triat dos, vale, una mica diferents per veure una mica els diferents estils. Vale. I la primera que vull que em cantis és una cançó que tinc jo molt de prop, que és I Will Survive. Ai, perfecte. Així que... Vale, sí. Som-hi, carinyo. Molta sort. First I was afraid, I was petrified. Keep thinking I can never live without you by my side. And then I spent so many nights thinking about how you did me wrong. But I grow strong, I know how to get along. And so you're back from outer space. You just come back to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid look, I should have made you leave your key. If I just know just for 1 second you'd be back to bother me. Oh now go, walk out the door now, just turn around now, cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? But did I crumble? Do you think I laid down and died? Oh no, I will survive, yeah. Oh, as long as I know how to love, I know I stay alive. I got all my life to live, I got all my life to live. I will survive, I will survive, yeah. Oh, molt bé, moltes gràcies. I ara ens agradaria que ens cantessis Barcelona s'il·lumina. Sa pare estira en la canya a prop de la plaça d'Espanya, hipsters amb barba i ulleres, han perdut per les cotxeres i apareixen quan és fosc, els lleoners ambulants i un camell fa l'agost. A l'estació de Sants, els bolingues reciclats, disfressats de runners, periodistes cremats, que viuen de fer banners i arriben a Ciutat Vella, cantautors que ja no canten ni a la porta de l'Ovella. Quatre guiris no s'aguanten perquè tombin els turistes, remblant entonejat, ja no queden artistes. Els músics han marxat, 4 xinos fent retrats, canaletes ja s'allunyen i no queden indignats a la plaça Catalunya. M'agradaria una cançó així, com més calmadeta. Puc afegir una cosa? Sí. Quan cantis aquesta cançó que et diu el Joan, pots cantar-la com la cantaries tu sola? A la teva... Ja sé que és molt difícil davant de les càmeres, però la teva intimitat, tinc com la sensació que et quedes com... que vols fer més, però que no... Llavors és... Ara ja has cantat 2 temes, no? Estem aquí somrient, no? Una mica ja sé que és difícil, però deixa't anar una mica més. Vale. Fes el que tu faries. Vale. Pot ser una que estigui a la llista? Sí. Que, ups. Ah, clar, Million Reasons. Sí, Million Reasons. Million Reasons? Sí. Vale. Des de l'estribillo, portes. Doncs... Des de l'estribillo. Sí. When I bow down to pray, I try to make the world seem better. Lord, show me the way to get through all this world now later. And now I've got 100 million reasons to walk away. But baby, I just need one good one to stay. And baby, I'm bleeding, bleeding. Every heartbreak makes it hard to keep the faith. But baby, I just need one good one, good one, good one. When I bow down. Gracias.
Gràcies. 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 Tu i jo ens hem entès molt bé. I us l'ensenyam abans la sala on esperen tots els familiars a veure des de la pantalla actuar els seus fills, les seves filles. Una d'elles és l'Anna Espejo. Anem cap aquí, Anna, i anem a veure la teva mare, que ara ja està més tranquil·la, eh? Ara que ja t'ha vist actuar. Com estàs? Bé, encara nerviosa, que estic tranquil·la, una mica més tranquil·la, però que encara nerviosa, i tant. És el primer cop que veus la teva filla cantar en una pantalla, cantar a la tele? Sí, i tant, és la primera vegada que la veig cantant a la tele i també davant de públic, saps? Perquè, bueno, té una mica d'angoixa o, saps? Sí, i de tímida, una mica tímida també. Home, normal, eh? Tots estaríem nerviosos, si ens estiguessin mirant mentre cantem, i a més sense música de fons, això que diuen a capella, vull dir que us ho heu hagut de fer en solitari. Déu-n'hi-do, quina... T'ha ajudat que hi sigués la teva mare mirant-te? Bueno, sí, sense el suport, no?, des de lluny, una mica. Però ha estat bé, a mi m'ha agradat. Bona experiència. I aquí tenim també la resta de pares, alguns altres que hi han actuat. Tenim la Carlota i els seus pares. Com ho heu viscut, això? Us hem vist gravant la pantalla, teníeu ganes de veure-la i ganes de... Suposo que aquests vídeos ara els compartireu a tota la família, no? Sí. Evidentment que sí. La veritat és que molt contents, molt, molt emocionats, i és que fa goig. Clar, és la meva filla, que t'haig de dir. M'agrada molt i per mi ho ha fet bé i molt contents, molt contents. Mm-hmm. I al pare, que li ha semblat l'actuació de la Carlota? Com l'has vista? Home, imagina't, la única filla, pues, la millor. Carlota, estàs contenta que t'hagin vingut a donar suport als teus pares, no? Sí, molt, molt contenta. Estic molt emocionada. I ara hi tenim el José David Martínez. José David, com estàs? Bien. Sí? Sí. Estàs nerviós, eh? Soy un poquito nervioso. Perquè... Per què t'has presentat a l'Objectiu Paqui? Porque me gusta mucho salir en la tele. Mi sueño es cantar, ser cantante de toda la vida. Y me gustaría cantar bien y eso. Girl, you're a star. Just be who you are. Hola, bon dia. Com et dius i quants anys tens? Blanquez, y sí. Tengo 13 años. Tens 13 anys. I d'on vens? De Vigas i Riells. De Vigas i Riells. I tu quina relació tens amb la música? Cantes habitualment? Jo canto un poco òpera. Sí? I... La clàssica. I clàssica. La clàssica. Però cantes perquè fas classes? Hago classe y porque mi sueño es cantar. Entonces, canto siempre. Molt bé. Doncs dels temes que ens has proposat, sí, n'hem triat dos perquè ens cantis. I volem que ens cantis un trosset del Patio, del Pablo López. Sí? O sigui que respira quan vulguis. Endavant. Fuera. Vete de mi casa, suéltame las manos, no soy más que un niño con los pies descalzos. Y yo sigo jugando, ¿qué más da? Sigo jugando solo, me aburro. El patio está vacío, suena la sirena. Tu ruido insoportable en el salón. Sigo jugando, siempre me castigas. Solo quiero que te vayas. Solo quiero que... Moltes gràcies. I ara ens podries cantar Hijo de la Luna?
Sí? Per què no? Ara. Estava buscant a l'arxiu. És que no sabia què m'estaves dient. Dic, perquè la tenim aquí apuntada, dic, poder s'han equivocat. Mira... Tonto el que no entienda, cuenta una leyenda, que una hembra gitana conjuró la luna hasta el amanecer. Llorando pedía a llegar el día de esposar un calé. Tendrás a tu hombre piel morena, desde cielo habla luna llena, pero a cambio quiero el hijo primero que le engendres a él. Que quinchigo y mola, para no estar sola, poco le iba a querer. Luna quiere ser... A mi m'agradaria escoltar-te líric. Has dit que cantes clàssic? Ens pots fer una petita demostració? Sí. Tengo que buscar la canción. Busca l'arxiu. Clásico. Sí, òpera. Vale. Ostras, ahora... Sé que no estava preparat, eh? Però com, ho has, com ens ho has presentat, sí. Tengo una, ¿sí? Pero no es en este idioma, que es el, la canción la canta el Pavarotti, no sé si. Sí. Pero ahora no me acuerdo muy bien de la letra. No passa res, pots tararejar-la. Sí. Exacte, fes la melodia, si fes la... Exacte. Jo vull escoltar el... Si pots, eh? Ostres, se m'acaba d'olvidar la letra. Però no cal que digui, no facis la lletra, simplement fes la melodia. Vale. Tengo un trozo, ¿vale? Sí. Mal mío, misterios mí, il nome mio ne son saprà, non ho sulia tu boca. Lo dirò quando la luce esplenderà. Ok. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Hijo de la luna, per favor, com l'ha fet, no? L'ha començat molt aguda, eh? Però els aguts els ha fet. Sí, però l'estiu dia d'arriba. Sí, sí. Però bueno, això és perquè és de capella. Però sí, sí. Però de potència, perquè la del patio, que té uns aguts molt... És molt jo, quants anys? 13 anys. Una facilitat. Sí, a mi m'agrada com ens ha mirat, com s'ha posat a cantar. Saps? És que ha sigut... M'estàs explicant sí, això? Objectiu, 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 objectiu. Tornem de nou a la sala de maquillatge, que és el nostre lloc preferit per conèixer els participants de l'objectiu Paqui. I ara hi tenim a l'Imma Sáez. Imma, hola. Estàs preparada? Sí, una mica nerviosa, però preparada. És el teu primer cop cantant a la tele? No, la veritat és que no. Ja havies participat abans a algun altre concurs? Sí, a un altre sí, però no vaig arribar a que m'agafessin, sinó que vaig participar com tal al càsting, que era obert a la tele i ja està. Per tant, ja tens experiència, creus que et servirà aquesta experiència? Jo crec que no té gaire a veure molt amb l'experiència, sinó més rotllo amb com ets tu, però sí que és cert que un punt pot aportar-hi. Hola. Hola. Hola, què tal? Molt bé, i tu? Bé, nerviosa. Sí? Com et dius? Imma. Quants anys tens? 18. Molt bé, i d'on vens? D'aquí, de Granollers, ah, molt bé. De Bellavista. Molt bé. Tens alguna relació amb la música? Bueno, sí, de fet, l'estic estudiant ara. Estic estudiant tècniques de cant i veu. Molt bé. Aquí, a Granollers? No, a Badalona, molt bé. A Sant Roc. Molt bé. Hem triat dues cançons perquè ens cantés un trosset. Vale. Ens podries cantar un tros de La despedida? Sí. Vale, gràcies. Perd el teu temps. Sí, sí. Gràcies.
Viento, llévate el miedo de cada uno de sus cabellos. Tiempo, dale cariño a cada uno de sus recuerdos. Oh, amigo mío, vuelve, pasa por casa. Te espero siempre en este tormento, con todo arrastra. Aunque nunca te lo digo, te he echado de menos y pongo el cielo de testigo. Aunque pierda lo que es mío, pa' volver a saludarte, hoy toca despedirnos. Moltes gràcies. Ha quedat superartístic quan s'ha caigut el paper. S'ha ficat en el paper i m'ha caigut. Ens podries cantar un tros de La Lluvia? De La Lluvia, sí. Llueve y las aceras están mojadas, todas las huellas están borradas. La lluvia guarda nuestro secreto. Llueve y en mi ventana te echo de menos. Los días pasan y son amenos. La lluvia cae y me parte en dos. Okay. Moltes gràcies. Mm. Una coseta. Si sí, vols fer-ho, ho fas. Si no, no ho fas, ok? Jo, com a plus, tens alguna cançó una mica més... Xiqui-xiqui. Sí, Cari. Més moguda. Exacte. Ah, vale, pues... Que ens puguis demostrar una altra faceta teva. Vale, saps? Sí, sí. Ui, una mica així, ja ho té pronto. Això aprendràs molt, creu-ho. Vale, vale. Però si vols, eh? Si tu no, no, sents... sí, tant. Estic pensant. Pensa. Vale, a veure, quina podria fer? Bueno, pot ser en anglès, no? Sí. Vale. Perdó, pues cantaré la de Gimme Gimme de Mamma Mia. Endavant. Sí? Vale. Half past 12 and I'm watching the late show in my flat all alone. Oh, I hate to spend the evening on my own. Tired of TV, I open the window as I look around the room. So I hate those other things do what I do. That's how I'm so odd, man. No one to hear my prayer. Gimme, gimme, gimme a man after midnight. Would somebody help me chase the shadows away? Gimme, gimme, gimme a man after midnight. Take me through the darkness to the break of the day. Okay. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. A mi m'ha agradat. Sí. A mi també. Sí. Més tenia presència. Objectiu Paqui. Molt bé, deixa'm en Guillem, eh? Ja tenim la Gala preparada? La tens preparada per tu. Gala, com estàs? Bé, una mica nerviosa. Tens ganes de cantar, però, tot i els nervis o què? Sí, moltes. Doncs vinga, va, aixeca't, anem cap allà. Som-hi. Tu primera. Doncs Gala, ja hem passat per maquillatge i ara el que ens toca és anar cap al plató. Estàs preparada? Sí, bastant. De les 5 cançons que em portes, quina prefereixes que et demanin? Quina és la teva preferida? La de T'estimo molt de l'Accent Busto. Ah, aquesta m'agrada molt a mi també. Doncs, bueno. Doncs a veure si la pots cantar. Moltíssima sort. Gràcies. Vinga, va, cap al plató. Hola, com estàs? Bé, nerviosa, però bé. Sí? Sí. Bueno, això és important. Com et dius, carinyo? Gala Abadies. I quants anys tens? 14 anys. 14 anys. I tens estudis relacionats amb la música? Sí, tinc una professora particular, però res més. On fas les classes de cant?
Vas a una escola? No, ho faig amb una professora que es diu Ruth Camps. Ok. I per què et vols dedicar a la música? No exactament, però m'agrada molt la música i volia provar una nova experiència. Meravellós. Molt bé, doncs hem escollit dues cançons del teu repertori i la primera és All My Loving, de The Beatles. Vale. Així que, on vulguis, vale. Pren el teu temps. Close your eyes and I kiss you. Tomorrow I miss you. Remember I'll always will true. And why I'm away and write home every day. And I'll send all my loving to you. I'll pretend that I'm kissing the lips I am missing and hope that my dreams will come true. And why I'm away and write home every day and I'll send all my loving to you. But... I la següent, Saturno, vale. De Paula Alborán. Vale. Vuelves en cada sueño que tengo, caigo de nuevo en tu red. Sé que tardo un tiempo borrarte de mí de una vez. Tuve tantos momentos felices que olvido lo triste que fue darte de mi alma lo que tú echaste a perder. Yo no quería amarte, tú me enseñaste a odiarte. Todos los besos que me imaginé vuelven al lugar donde los vi crecer. Okay. Vale. Moltes gràcies. Moltes gràcies. A vosaltres. Moltes gràcies, Gala. Adéu. Faltava aquesta cosa de mirar-te i dir-te. És que això estimulava molt, que això sí que m'agradava. La següent de les convidades que entrevistem des de la sala de maquillatge és la Lia Segura. Lia, estàs preparada? Tens nervis? Tinc molts nervis, però tinc ganes. És el primer cop que cantes a la televisió, ho preguntava abans i em deien, hi havia algú que havia participat en altres concursos, és el teu primer cop? Sí, és el meu primer cop. I creus que això et fa estar una miqueta més nerviosa o creus que al contrari, creus que així no tens pressió? No, estic més nerviosa encara, perquè no estic acostumada a res d'això. Els he preguntat abans, de les vostres cançons, de les que porteu, les 5 cançons que porteu, quina és la teva preferida, quina és la que creus que se't dona millor? M'agrada molt la de Wrecking Ball, de Miley Cyrus. Hola. Hola. Ens dius el teu nom i la teva edat? Em dic Natàlia, però m'agrada que em diguin Lia. Molt bé. I tinc 13 anys, però la setmana que ve és el meu aniversari i faig 14. Ah, doncs felicitats per avançament. D'on ets, Lia? Soc d'aquí al costat, de Canovelles. Ah, molt bé. I estudies cant? Has fet alguna cosa de música? No he fet res, però m'agrada molt. I cantes a casa? Sí, tota l'estona. Tota l'estona. Doncs molt bé, estàs molt nerviosa? Una mica. Doncs respira a fondo i gaudeix del moment, tot el que gràcies. Puguis. De les cançons que ens has proposat, n'hem triat dues i ens agradaria molt que comencessis cantant un trosset, el que més còmode et sentis, de vale. Set Fire to the Rain, de l'Adele. Vale. Sí? O sigui que quan tu vulguis, pren-te el teu temps. Vale. I let it fall, my heart, and also felt yours to claim it. It was dark, now it's over, until you kiss my lips and you save me. My hands, they were strong, but on my knees were far too weak to stand
in your arms with the fall onto your feet. Cause there's a side to you that I never knew, never knew. All the things you say they were never true, never true. In the games you play, you always gonna always win. But I set fire to the rain, worshipers, I taught your face. Val, molt bé. Moltes gràcies. I ara ens agradaria que ens cantessis a l'estei de la Rihanna. Ens pots mirar a nosaltres, eh? O sigui, a vegades és molt difícil quan canto, sí, sí, i així sí, tant a la vora és... D'on de miro? A qui et miro? I a la càmera? O sigui que... Tu tranquil·la, que ens pots mirar a nosaltres amb tota la tranquil·litat del món i vale, vale. Ja està, val? I quan facis la cançó, sempre comença per la part on tu creguis que vocalment et pots lluir més, ok? Vale, o sigui, vale. Que d'estate digui aquella part que tu diguis. Aquí, vale? Vale. Molta informació. Aquí. All along you was the fever. I called sweetheart, hearty believer. I threw my hands in the air, say, show me something. He said, if you dare, come a little closer. Round and around and around and around we go. Oh, now tell me now, tell me now, now you know. Not really sure how to feel about it. Something on the way you move makes me feel like I can't live without you. And it takes me all the way I want to stay. Hey. Okay. Okay. Fins aquí. Moltes gràcies, Lia. De res, moltes gràcies. Penso que té molta personalitat, aquesta veu i aquests... Ah, jo he patit amb els atacs glòtics, eh? Sí. Quasi sí, m'he muerto, eh? Ja, vas exagerat. Estic molt nerviosa, però diguin el que diguin, estic molt contenta amb el que he fet i és una experiència que em porto i estic molt contenta. I hi ha moltes ganes de seguir fent càstings com aquest. La següent de les concursants de l'Objectiu Paqui és la Noa Ortega. Noa, quina edat tens? Jo tinc 14 anys. És el primer cop que et trobes cantant davant d'un jurat, davant de públic? Sí. I estàs nerviosa, no? Moltíssim. Quines cançons ens has portat? Dead to Me, The Fields, Romantic Homicide, Show Me How, i l'altra era... Esperem que aquesta última no te la preguntin, eh? No, no, sí me la sé, però m'acabo d'oblidar. Dead to Me, no, ja l'he dit. Dead to Me, The Fields, Show Me How, Romantic Homicide, i Hate Me. Doncs esperem que sigui aquesta última la que et facin cantar. Quina és la que preferiries fer pel jurat? Hate Me. Aquesta, eh, precisament? Sí, ja me la sé. Hola. Hola. Com et dius? Em dic Noa. Molt bé. Quants anys tens? Tinc 14 anys. Molt bé. Ets d'aquí, Granollers? De la Garriga. De la Garriga. Molt bé. I tens alguna relació amb la música? Doncs de petita m'agradava moltíssim la música i sempre m'ha agradat cantar i ballar. I fas classes? No. Molt bé. Cantes a casa, a la sí. dutxa... Molt bé. Hem triat dues cançons perquè ens cantis un trosset. Uh-huh. Volem començar amb The Fields. Val. Un trosset, el que creguis que pots demostrar més el teu art. Ok. Quan estiguis preparada. Ok. 3, 2... I'm so curious, but your boy wanna keep it cool. But I know every time you move, got me frozen. I get so shy, it's obvious. Catching feels like butterflies. If I say what's on my mind, what I hate, bullseye. Shoot, I'm ready and I'll fight. Baby, I, wow,
feel like Cupid's alive. Oh, la, yeah, yeah, tonight. Yeah, tonight. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Hem triat una altra cançó. És Dead to Me. Quina? Dead to Me. Ah, oh, sí. Estigues tranquil·la. Sí. Alliberada. Estem en família. Ens pots mirar a nosaltres, si vols, perquè en un plató a vegades no saps a qui he de mirar, no? Sí. Pues ens ho pots cantar a nosaltres. Sí. Un moment. Sí, sí. És que ja estic molt nerviosa i... Respira, respira. Si necessites respirar, fer alguna cosa... Va, ja. Puc cantar? Sí, sí, com okay. Vulguis. You're dead to me, you're obsessed, just let it go. You're dead to me, I'm not somebody you know. You're dead to me, could you just leave me alone? Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Res. Moltes gràcies. Ja pots anar a cavallar. El nostre següent concursant es diu Oliver Valero, ve des de Sant Feliu de Codines i té 15 anys. Oliver, és el primer cop que t'enfrontes a un jurat? Sí, és el primer cop que vinc a un càsting de música i a veure què tal. Com és que et vas decidir apuntar-te a l'objectiu Paqui? Doncs la meva professora m'ho va dir i vaig dir, uita, mira, m'agrada molt això de la música i aquí estic. Quina de les cançons que ens portes, quina prefereixes cantar? Quina és la que et ve més de gust? Una que es diu Ubicació, que és meva part, que la vaig treure al YouTube i seria aquesta, Ubicació, es diu. Ets cantant i a més et fas també les teves pròpies cançons? Sí, faig les meves pròpies cançons amb el meu propi canal de YouTube i les pujo, i sí, faig tot, les bases i tot. Girl, you're a star. Hola. Hola. Bon dia. Oliver. Quants anys tens? Tinc 15 anys. 15 anys. I et vols dedicar a la música? Tens formació? Explica'ns una miqueta. Sí, bueno, la veritat que tinc un canal de YouTube. Vaig començar fa, no sé, al cap la pandèmia una mica més. I, bueno, vaig pujant totes les cançons que vaig fent. Ho faig tot amb el meu mòbil. No tinc cap estudi professional. Ho faig tot a la meva casa i amb el meu altaveu. I ets d'aquí? Soc de Sant Feliu de Codines. Sant Feliu de Codines. Molt bé. Doncs del teu repertori hem escollit Cinderella. Vale. Que la primera. A veure, quan tu vulguis, respira i comença. Vale. Francesa que de París, tan bella parece Miss. Me calienta con un kiss, baby, why you do it like this? Me acuerdo cuando la vi, parece de la TV. Escucha Moja de B, la figura de Cardi B. Ella a mí me desvela cuando quito su tela. Tiene la piel canela, el pelo es Cinderella. Baby, ¿por qué me celas? Mi mente te anhela. A veces me modela como una pasarela. Soy Messi, tu Antonella. Ahora explícame qué pasará aquí entre nosotros. Me comentan que a ti te han visto pero con otro. No me trates mal, no me miras así como un monstruo. Y no pasa nada, estoy acostumbrado, corazón roto. Ok. La segona, vale? Hem pensat que l'escolleixis tu, vale? Perquè per al que hem estat investigant el teu repertori és com una mica similar, podríem dir. Sí. Doncs d'aquesta ubicació, números i dímelo, escolleix una on tu creus que vocalment ens puguis mostrar a veure què hi ha. Vale? Vale, la que vale, tu vulguis. Perfecte. A la platja estirada jo et vaig veure. Ens mirem i pensem el mateix. Quin record com se't movien els cabells. Tenies una mirada que em camalava i uns peus tan bonics quan caminaves. Però ara jo no sé què és de tu. Necessito la teva ubicació actual. Entrengo en taxi, jo et passo a buscar. Tu ets la meva mitja lluna i no puc evitar. Entre tantes noies tu ets superstar. Jo okay. No sabré que... Vale. Moltes gràcies. Com a consell,
jo crec que estaràs d'acord, la mirada. Sí. Acostuma't també a obrir una mica els ulls, sí, perquè si no ens desapareixes, saps? Nosaltres t'estem mirant i ens desapareixes una mica. Sí, vale. Que... Estàs en el teu món. Vale. Igualment, molt guai la iniciativa de que creïs un canal de YouTube, que pengis les teves coses. Segueix així i moltes gràcies per... A vosaltres. Et volia preguntar una cosa. Com et dius, el teu nom artístic? Atom 56 Baby. Ah, sí, són teves aquestes cançons. Sí, sí. Ah, això no ho has dit? Ah, bueno, la primera i l'última, la ubicació i Dimelo són meves. Molt i la bé. Vaig fer. I has cantat alguna? Ubicació, no? Quina has cantat ara? Ubicació. I aquesta és teva. Aquesta és meva, important sí. Important que diguis que ets sí. El compositor, clar. Perquè això té... Clar. O sigui, afegeix més valor mèrit. Encara. I també tinc... Jo tinc Spotify, estic verificat d'artista. I bueno, així és el meu nom, quan ja he dit. Atom 56, espai, baby. Molt bé. Guai. Enhorabona. Gràcies. Segueix així. Gràcies. Molt bé, merci. Gràcies. En un càsting pensaria potser les meves, com que no les coneixen. Jo no les portaria. Jo tampoc. No? No. Jo crec que és un valor afegit, eh? Sí, sí, però pensaria per avaluar, clar, com avaluaran una cançó que no coneixen. El següent dels nostres concursants és en Pau Saurí, que ve de Santa Maria de Palautordera. Quina edat tens, Pau? Doncs tinc 19 anys, acabats de fer, fa poc. Ets dels veterans, eh? Doncs del concurs d'avui. És el primer cop que cantes davant de jurat, davant de públic? De fet, és el primer càsting que faig i estic una mica nerviós, però moltes ganes de fer-ho, la veritat. Pau, quantes setmanes fa que t'hi vas apuntar a l'objectiu Paqui? Buf, jo crec que vaig ser de les últimes setmanes que em vaig acabar apuntant, perquè és que no ho tenia del tot clar, però la meva germana em va dir, va, apunta't, tira endavant, que jo ho vas voler... Bueno, em vaig presentar a la segona edició, però aquest cop ho vaig fer amb més ganes, per tant, aquí estem, fa molta il·lusió poder provar-ho davant de jurat. Doncs s'ha acabat l'espera i ara només et toca demostrar-ho al jurat. Aquí tens el plató, tot teu. Hola. Hola, bon dia. Ens dius el teu nom i la teva edat i d'on vens? Sí, sóc en Pau Saurí, tinc 19 anys i vinc de Santa Maria de Palautordera. Molt bé, Pau. Quina relació tens amb la música? Fas classes de cant? Mira, vaig començar fent música a l'escola de música pel piano, però ni el piano, ni la guitarra, ni cap instrument m'acabava d'omplir i deia què faig, no em sento còmode, i a batxillerat vaig dir, va, el cant és el que realment crec que m'agrada. I he fet 2 anys de cant, però ja fa un any que no ho faig. Uh-huh. I a part de fer cant, fas alguna cosa d'interpretació? Sí, bueno, estic a grups amateurs de teatre i ara sóc professor d'escoles de nens petits. Ah, molt bé. Bé, doncs Pau, del repertori que ens has proposat, hem triat dos temes. El primer tema que ens agradaria que ens cantessis un trosset, el trosset que tu vulguis, que tu creguis que pots lluir més amb la teva veu. El primer tema és el 22. Sabia que escolliríeu aquesta cançó. Puc agafar el to? Sí. Per què sabies que escolliríem aquesta cançó? Vaig posar 4 cançons que em sentia molt còmode i una per arriscar. I aquesta cançó és aquesta, 22. Per arriscar. Sí, perquè clar, és una cançó que està enregistrada de dona i òbviament l'he canviat de to, però a part l'estil no és el meu més còmode, però em ve de gust cantar-la i per això la vaig posar. Sí, ara la cantaràs al to que a tu et va còmode, no? Sí. Ok. It feels like a perfect night to dress up like hipsters and make fun of our exes. Uh-oh. It feels like a perfect night for love with strangers, to fall in love with strangers. Yeah. We're happy, free, confused, and lonely at the same time. It's miserable and magical, oh yeah. Tonight when we forget about the deadlines, it's time. I don't know about you, but I'm feeling 22. Everything will be alright if you keep me next to you. You don't know about me, I bet you wanted to. Everything will be alright if we keep me dancing like we're 22. Oh, 22.
It feels like one of those nights we hit the whole scene. It feels like one of those nights we didn't sleep. And it feels like one of those nights I can't be sleeping. I gotta have you, I gotta have you. Molt bé, moltes gràcies, Pau. Respira. Pots guardar el mòbil. Sí. Doncs ara ens agradaria que ens cantessis Que boig el món, de l'Ags en Bustó. Tornava a faltar i sí, sí, sí. Aquesta sabies que l'escolliria? O sigui, sabia que escolliria o 22 o Que boig el món. Les dues m'has col·locat, però... Bé, bé. És vident o alguna cosa. Sí. Exacte. Ens ha fotut les cartes. Ens ha pillat. Guarda el mòbil, tranquil, respira. Que boig el món, que no té cap sentit i em fa pensar, no sé què hi faig aquí. Que boig el món, que no puc entendre mai. Jo pots lluitar amb constància, que un dia et fot un cop amb tanta força que et deix sol. En la distància està el secret, que allà t'ho culpa si indiscret. Per art de màgia, baixem com l'aigua i a cada obstacle refem com si res del camí, construint a mida en l'estí, a contracorrent, de cara al vent, a mar de fons i unes, governa-t'ho en l'aixell que no tens res a perdre res. A perdre res i res a perdre. Boig el món és boig, però és nostre i és el millor d'entre els possibles. Molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Pau. Moltes gràcies. Moltes tensions. Sí. Moltes tensions. Sí. El problema és molt segur d'ell mateix i això... He començat, sí, abans d'entrar estava tremolant dels nervis, però abans d'entrar al plató ja estava més relaxat i ara que he començat a cantar ja no he tingut nervis, sí que molt content. De les franqueses del Vallès ve la següent de les nostres concursants, és la Paula Quirós. I Paula, quina edat tens? Tinc 17 anys. És el primer cop que cantes davant d'un jurat? Sí. I per què t'has presentat a l'Objectiu Paqui? Doncs perquè penso que aquesta experiència em podria ajudar molt a aprendre, perquè sempre he après jo sola i penso que em podria ajudar molt. Quants anys fa que cantes? Ho fas des de ben petita? Farà uns 4 anys. Tampoc fa tant, però m'agrada molt. I de les cançons que ens has portat, quina és la teva preferida? No tinc preferida, però m'agradaria cantar Sargento de Hierro i a veure com surt. Girl, you're a star. Be who you are. And I'm gonna love you, love you, love you, love you, baby. Hola, com et dius? Paula Quirós. Molt bé. Tens 15 anys? 17. 17? Uau. Ets d'aquí a Granollers? Soc de les Franqueses. Molt bé. Tens alguna relació amb la música? Has estudiat cant? No he estudiat, no he tingut l'oportunitat, però m'agrada molt. Des de fa uns 4 anys vaig començar a cantar i fins ara. Molt bé. I t'agradaria dedicar-te a la música? M'agradaria molt, però a veure com surt. Segur que bé. Hem triat dues cançons que ens agradaria que cantessis un trosset, el que et creguis que pots demostrar més de la teva veu. La primera és Fly Me to the Moon. Vale. Pren-te el teu temps, Paula. Fly me to the moon. Let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Molt bé, moltes gràcies.
Ens ha deixat. Sí. Una punteta. ens agradaria que fessis un trosset també de Con les ganes. Recuerdo que al llegar ni me miraste. Fui solo una más de cientos. Sin embargo, fueron tuyos los primeros boleteos. Como no pude darme cuenta que hay ascensores prohibidos, que hay pecados compartidos, que tú estabas tan cerca. Me disfrazo de ti, te disfrazas de mí. Y jugamos a ser humanos en esta habitación gris. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Et puc fer una pregunta? Sí. És molt senzilla. Per què vols entrar a Objectiu Paqui? Perquè penso que puc aprendre molt. I perquè no he tingut, com ja he dit abans, l'oportunitat i crec que em pot enriquir molt. I t'agradaria? Sí, molt. Molt bé, gràcies. Doncs moltes gràcies. A tu. Quina veu. Quina veueta, per favor. O sea... Pell de gallina. Sí, no, no, és que m'he quedat embobat mirant-la. Sí. Ai, que difícil. Objectiu, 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 objectiu pati. Mica en mica ens anem acostant als últims concursants del programa i ara hi tenim a la Violeta Fernández. Violeta, quants anys tens? 14. Per què t'has presentat a l'Objectiu Paqui? Quan m'ho van dir no em va cridar molt l'atenció, però després ho vaig pensar i com a mi m'agrada molt cantar, llavors vaig dir, pues, vaig a provar. I quines de les cançons que ens portes, quines t'agraden més? La de Chains to the Rhythm de Katy Perry i We're Good de Dua Lipa. Vale, ja està, podem marxar. Violeta, aquests són els últims passos cap al plató de l'Objectiu Paqui i d'aquí poc ja saps què et toca, no? Mm-hmm. Què toca? Cantar. Doncs som-hi, tot teu. Hola, com estàs? Bé. Com et dius? Violeta. Ui, aquest bé. Ha sigut un bé de... Anem-nos a situar, no? Quants anys tens, carinyo? 14. 14. I per què vols entrar a Objectiu Paqui? Perquè m'agrada molt cantar i penso que és una oportunitat per mostrar el que puc fer. Molt bé. Tens formació? Vaig fer coral fa uns anys. Vale. I, bueno, doncs això. Ok. Hem triat dues cançons de del teu repertori. Ariana Grande, No uh-huh. Tears... Ui, el meu anglès. No Tears Left to Cry, baby. Així que comença quan vulguis. Vale. Quin tros de la cançó? El que tu creguis que vocalment t'afavoreixi més i et llueixis més. Vale. Ain't got no tears in my body, I run a bobo, I like it, I like it, I like it. Don't matter how I went, who tries it, we all here vibing, we vibing, we vibing. Come in, out, everyone is running down, can't stop now, can't stop, so shut your mouth, shut your mouth. And if you don't know, then now you know it, babe. Know it, babe, yeah. Right now I'm in a state of mind. I wanna be in like all the time. Ain't got no tears left to cry. So I'm picking it up, I'm picking it up. I'm loving, I'm living, I'm picking it up. I just want you to come with me. We are on another mentality. Ain't got no tears left to cry. So I'm picking it up, I'm picking it up. I'm loving, I'm living, I'm picking it up. Okay. Moltes gràcies. I ara et demanarem, no sé com es pronuncia, que cantis No Problem de Nayeon. Sí. Ok, vale. Doncs endavant. Ens pots mirar a nosaltres? Vale. Vale? Ja sé que a vegades, però tranquil·la, o sigui que a veure si ens pots mirar a nosaltres quan vale. Cantes. And even if you're low sometimes, I can be the one to pick you all the way up. Maybe when you're feeling down, you just gotta let me know.
No, there ain't no problem for love with you and I tonight. No, nothing can stop us this time, this time. Doesn't have to be complicated tonight. No, there ain't no problem for love with you and I tonight. Tens una veu molt maca. Gràcies. Molt aguda, molt afinada. I no sé si esteu d'acord, crec que amb tècnica vocal pots, o sigui, podries inclús... Ets un diamant en brut, carinyo. Gràcies. La veritat que sí, molt guai, moltes gràcies. Gràcies, enhorabona. O sigui, tenia, sí, té molt potencial. Té molt potencial i bona col·locació. Sí, sí, he flipat. Perquè jo quan he començat a cantar noig, ja, ja, ja. No farà el to de dalt. I si l'ha fet. Sí. Llorit Teixidor és de les últimes concursants que passarà pel plató de l'Objectiu Paqui aquí a Granollers, al Vallès Oriental. Llorit, d'on vens? De Cànoves i Samalús, d'una urbanització de per allà. Quina edat tens? Tinc 13 i, bueno... És el primer cop que t'hi presentes en un concurs com aquest? I suposo que estàs nerviós, és normal, eh? Sí, és la primera vegada, perquè, bueno, jo tampoc ho he intentat molt i tampoc hi ha moltes oportunitats a Cardedeu i a Cànoves, i llavors, pues... Quants anys fa que cantes? Quants anys fa que fas música? A veure, des de molt petita, perquè des de petita m'ha encantat cantar, ballar, tocar el piano, i no sé, sento que m'agrada molt i això és una oportunitat, pues, nova. Hola. Hola. Ens dius el teu nom i la teva edat? Em dic Yuri i tinc 13 anys. I d'on vens? De Cànoves i Samalús. Molt bé. I tu habitualment cantes? Fas classes de cant? No, o sigui, jo de petita vaig fer algunes classes de cant, però no... van ser com 2 setmanes i ja està. I no sé, que... bueno, m'agrada molt cantar i tal. I cantes a, sí, a casa? O sigui... a la dutxa, sobretot. Molt bé. Perquè em dóna molta vergonya els meus pares, que estan veient-ho. Sí, sí? Doncs ara t'estaran veient, no? Sí. I t'estem veient nosaltres, i t'està veient més gent. Per què vols entrar en aquest concurs? Perquè sento que seran noves oportunitats i sempre m'ha agradat molt això de cantar i pues, sento que... Molt bé. Doncs, Yuri, del repertori que ens has enviat hem triat 2 temes. I ens agradaria que comencessis a cantar Snowman, de la Sia. Pren-te el temps que necessitis, respira. Si no saps on mirar, ens mires a nosaltres. O sigui, que a vegades perdre la mirada cap a un altre lloc no funciona. Amb tota la tranquil·litat. Et demanarem que t'apropis una mica al micro, ¿vale? Que no estiguis tan lluny. Perfecte. Que... sí. Uah, respira. Imagina't que estàs a la dutxa. Una mica difícil. Una manguera, porteu aigua. Exacte, portem aigua. Don't cry, snowman, that you found me. Who catch your tears if you can't catch me, darling? If you can't catch me, darling. Don't cry, snowman, I didn't find me. Who catch your tears if you can't catch me, darling? If you can't catch me, darling. I want you to know that I'm never leaving, cause I miss the snow, the dead will be freezing. Yeah, you are my home for a season, so come on, let's go. Let's go below zero and not from the sun. I love you forever, but we'll have some fun. Let's go to the North Pole and your heart believe. Don't you know in Christmas, little Christmas baby, my snowman and me. Va, fins aquí, no? Sí. Sí? Sí? Molt bé, Yuri. Respira, tranquil·la. Sí. Ja sé, fa molts nervis, no? Necessites un moment per respirar? Fes això, carinyo. Nosaltres també estem... Ah!
Va molt bé sospirar, t'ho dic de veritat. Nosaltres, quan hem començat, estàvem molt nervioses totes per estar aquí davant de vosaltres. O sigui que respira amb tranquil·litat. És que ja quan he fet la primera m'ha sortit. Bueno, no passa res, no passa res. Fem una cosa, et diem la segona? Ets capaç de cantar-la mirant-me a mi? Així et fixes en algú? Amb tranquil·litat. No passa res. Vale? Jo... Gaudeix, gaudeix. Primer de tot, et donaré una abraçada perquè et calmis, vale? Relaxa't. I de veritat, tranquil·la, vale? Vale. Que sí? Nosaltres també la caguem sempre, filla. No et preocupis. Vale, doncs la segona cançó que hem triat és Are You Satisfied, de Marina. Sí? Amb tranquil·litat. Poso les ulleres perquè si no, no peig. I was pulling on my hair, day I got the deal, chemically calm, wasn't meant to feel happy, that my life was just about to change. What like pretending to be, the cat got the cream, oh, everybody said Marina is a dreamer. People like to tell you how you're gonna be, it's not my problem if you don't see what I see. And I don't wanna look like what I don't believe. My problem is my problem, that I'm never am happy. It's my problem, that I was the nexus. Are you satisfied with an average knife? Do I need to lie? Do you be satisfied? Are you satisfied with an easy light? Do I need to lie? Do you misatisfy? Are you satisfied with an easy line? Do I need to lie to make my way inside? Fins aquí. Millor? Una mica, una mica, està millor. Molt bé, doncs moltes gràcies, Yuri. Moltes gràcies. No sé per què ets insegura, o has estat insegura perquè has tingut nervis, perquè sincerament no has de tenir nervis. Mm. Si és per por a nivell de cant no arribis, et dic jo, carinyo, que és totalment mentira això, perquè tens bona veu. Mm. I si estàs aquí és perquè ho saps. Per tant, per la pròxima vegada, gestiona els nervis, sí, perquè no et facin una mala passada. Hi ha nervis bons i dolents, sí, sí, no? Sí, sí, sí. Surt de la dutxa i canta a la teva família. Sí. Canta'ls-hi, sí, i així t'entrenes molt. Perquè tens molt potencial, molt. Sí. Jo et volia preguntar, quin és el teu estil de música preferit? No sé, tipo Billie Eilish, també hip-hop del vell, o sigui, el Tupac, el Snoop Dogg, i, bueno, cançons així més fluixes, com I la de Are You Satisfied. Molt bé. I t'agradaria composar les teves pròpies cançons? Sí. Sí? Has començat, Diego? Tens alguna cosa? Bueno, de petita, però... Molt bé. Doncs t'animo a fer-ho, perquè tens molt potencial, la veritat. Sí, no sé, sí, sí. Moltes gràcies, Yuri. Ai, se me rompe el corazón. Sí. Sí. Que nerviosa, eh? Molt, molt. Tremolant. Però té una veu bonica, no? Té una veu maca. Sí, una veu molt, sí, sí. I que se li veu que té una... Si amb 13 anys té 14, no? Té potència vocal. No, 13, ah, no, 13, sí, 13, 13. Sí. Si amb 13 anys ja té aquesta potència. L'he abraçat i estava tremolant. Ja, ja. L'última de les concursants que passarà pel plató de Vallès Oriental Televisió és l'Ester Botey. Quina edat tens, Ester? Tinc 14 anys i vinc de la Garriga. T'ha tocat ser l'última en passar pel plató, això creus que et donarà bona sort o creus que afegeix una miqueta més de nervis? Jo crec que és bona sort perquè així puc veure com funciona i com, bueno, com funciona i tal. Què és el que et fa més il·lusió? Ja no et pregunto què és el que et posa més nerviosa, et pregunto què és el que et fa més il·lusió d'aquest moment. Tindre una experiència nova perquè jo sempre he volgut cantar en llocs així, i expressar a la gent el que puc fer i el meu talent. Girl,
Bé, bé. Sí? Com et dius? Istar Botell. I quants anys tens? 14. Ets d'aquí, Granollers? No, sóc de la Garriga. De la Garriga, sí. Molt bé. Ens podries explicar una mica la teva relació amb la música? Bueno, pues jo toco el violí des dels 6 anys i també vaig començar la coral i m'agrada molt expressar-me amb la música i bueno, la música en general. Que bé. Hem triat dues cançons del teu repertori perquè ens cantis un trosset, el que creguis que pots demostrar més. Començarem amb Never Enough. Vale. Em deixes que tregui això d'aquí? Sí, sí. Per què has triat Never Enough? Perquè vocalment... És, sí, és molt difícil. És molt complicada. Sí. Bueno, perquè és una cançó que m'agrada molt i... No sé, no sé. Et fa sentir, et fa vibrar? Sí. Ok. Com vulguis. I'm trying to hold my breath, let it stay this way. Can't let this moment end. You set off a dream in me, getting louder now. Can you hear it echoing? Take my hand, will you share this with me? 'Cause darling, without you, all the shine of a thousand spotlights, all the stars we steal from the night sky, will never be enough, never be enough. Towers of gold are still too little, these hands could hold the world by little. Never be enough, never be enough for me. Never, never, never enough, never for me, for me, for me. Moltes gràcies. Una pregunta. Està la veu de pit i la veu de cap, diguéssim, i el falsete. Has decidit tu tècnicament fer-ho amb falsete, diguéssim, o pots fer-ho amb veu de pit també, m'entens? No. Help me. Com t'explicaries? Sí, els aguts els has fet amb aire, o podries fer-los amb molta potència, o has decidit tu fer-los així amb aire perquè és la manera que cantes, O podries fer amb veu de pit? Ho podria fer, crec, sí. Sí? Podries intentar-ho? És per escoltar també la teva potència, a veure si saps. La part de Never Enough només. Sí, sí, l'alta. Never enough, never, never, never enough for me, for me, for me. Never enough, never, never, never enough. For me, for me, for me. Okay. Gràcies. Podries cantar-nos un trosset de Aleluia? Sí? T'agrada aquesta cançó? Sí? Et pots centrar més en explicar-nos, en cantar-nos la cançó a nosaltres? Vale. Val? I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major leaf, the baffled king composing Hallelujah.
Moltes gràcies. Et vull fer una pregunta. Has fet mai classes de cant? Individual, sí. Una vegada, perquè anava a fer una obra de teatre i vaig tenir que cantar. Has fet musicals? Sí. Molt bé. Quins has fet? La Crida. No la conec jo. No la conec, tampoc. I bueno, a l'institut també sempre canto quan hi ha activitats, festivals i coses també. Doncs quan, si tornes a fer classes de tècnica vocal, explora la veu de pit. Digue-li al teu professor, vull treballar la veu de pit. Vale. Perquè tens una veu que a nivell de falset i veu de cap és preciosa, super afinada, però crec que també si descobreixes la veu de pit i li fots més, pots... Arribar molt lluny. Arribar molt lluny. Vale. I estèticament vas de càsting, superguai, que també em fixo molt en això, supermona. Gràcies. A tu, carinyo. A tu. Molt maca, sí. Molt maca, però el Never Enough, yeah. Jo m'esperava. El jurat encara està deliberant, encara està decidint els últims detalls. Anem a veure si ja tenen una decisió presa. La Laia, en Joan i la Marta, ja ho teniu tot preparat? Sí, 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 crec que sí, que ja hem triat, no? Ha estat difícil, no ha estat fàcil, però finalment tenim tres persones que creiem que, bueno, que creiem que som els que hem considerat que passin a la segona fase. Sempre ho diuen, no? Els jurats, els concursos, a tot arreu, sempre és molt difícil escollir, però és veritat, ara que heu tingut l'experiència de ser jurats i tot plegat, és veritat que és molt difícil? És molt difícil, hem hagut de tornar a veure els vídeos perquè havien, clar, són 14 candidats i portem tot el matí aquí, tenen molta pressió, sí, tenim molta pressió, vull dir que tots tenen característiques molt bones entre ells i, clar, avaluar-los així, que en passin tres, és difícil, perquè cadascú té coses especials, no? Sabeu què us demanaré ara, oi? Ara us demanaré que us aixequeu i que aneu cap a la sala on us esperen tots els familiars i tots els concursants que heu vist passar per aquí davant. Per tant, arriba el moment decisiu. Sabeu que entreu dins d'una sala que hi ha la gent molt nerviosa i el que faré serà, Joan, cedir-te el micròfon. Ara que et va matricular, som-hi, va. Doncs aquí tens el micròfon. Ai, vinga. Vale, quins nervis, Déu meu. Tot vostre? Som-hi. Gràcies. Quina impressió, no? Sí. Us heu posat... Primer de tot, com esteu? Sí, mamis i papis, es passa molt malament, veritat? Aquí, bueno, mamis, papis, àvies, avis, es passa molt, molt malament. Primer de tot, felicitats a tots i cada un de vosaltres. No és fàcil sortir a un escenari a cantar i menys en un càsting que hi ha moltíssima pressió. Així que, primer de tot, a mi m'agradaria demanar un fort aplaudiment a tots i cada un de vosaltres, perquè sou uns artistes. Això sí, és un càsting, ens hem hagut de posar rigorosos i s'ha d'escollir. I hi ha una segona fase, la qual hem triat tres persones, ens ha costat bastant, o sigui, hem hagut de tornar a mirar els vídeos, un deia X, l'altre deia Y, perquè no és gens fàcil. Amb aquesta segona fase serà, ens posarem una mica també més exigents, perquè vulgueu o no s'ha de triar una persona i aquesta persona ha de representar. Però de totes maneres, moltíssima sort a totes i a totes, a tots i a totes. Ara mateix li cedeixo la paraula a la meva companya. Jo abans de dir qui serà el candidat que passarà a la segona fase, el Joan, al principi, quan hem començat, que nosaltres també estàvem nerviosos per fer de jurat, ell deia, a vegades quan et presentes a un càsting i no el passes, creus que tot s'ha acabat, no? I no és així. Un càsting és una prova més on a vegades, bueno, tens la sort d'encertar-ho o de no encertar-ho, de que les persones que et vegin els agradi, que tinguis un bon càsting o un mal càsting, però que us queda la resta de les vostres vides per seguir treballant i seguir formant-vos com a intèrprets i cantants. O sigui que, és que el Joan abans ho ha dit i m'ha semblat que era important de dir-vos-ho. Us diré una cosa, jo no vaig entrar a Objectiu Paqui. De fet, jo em vaig quedar fora dels càstings. Imagineu-vos, vull dir que mireu-la de voltes que dona la vida, sabeu?
Doncs això, doncs, anem a dir-vos quines són les persones que... La primera persona que hem triat, el que ens ha captivat, és la seva sensibilitat, la seva sinceritat i la capacitat que ha tingut de comunicar-nos el que estava explicant amb les dues cançons que ens ha cantat. I aquesta persona és el José David Martínez. Felicitats. Ara, de cara a la segona fase, voldrem veure algunes coses més i al José David hem pensat que li podríem demanar, ara quan entris, quan et toqui, alguna cosa una mica més mogudeta. Et volem veure en un altre registre, d'acord? Li passo a la Laia el micro. Gràcies. Jo us volia donar les gràcies perquè és molt valent venir aquí, posar-se davant de tres persones amb càmeres a davant i cantar a capella, que és molt difícil. O sigui que us volia donar a totes i a tots les gràcies, perquè és brutal el que heu fet. Després, nosaltres creiem que a la següent fase ha de passar una persona que ens ha captivat per la seva presència i la seva delicadesa al cantar. Aquesta persona és la Imma Sáez. Ens ha agradat molt, Imma, quan has cantat Give Me More, has canviat el teu registre i volem anar una mica més per aquí, aquesta següent fase, que ens demostris una mica més d'on pots arribar. Gràcies i enhorabona. Última... Ai... És que jo també he estat al vostre, on esteu vosaltres, i es passa molt malament, de veritat. La tercera i última persona que hem triat és una persona que ens ha cridat molt l'atenció, o sigui, ja només quan ha entrat, perquè un càsting comença des del minut zero que tu entres a aquella aula. Llavors, a mi ja com m'ha entrat m'ha cridat molt l'atenció, no? Decidida, disposada a passar-s'ho bé i a disfrutar. Aquesta persona és la Carlota Villegas. Hem vist potencial, és el que t'he dit, has vingut amb ganes de passar-t'ho bé i a mi això m'ha cautivat, però en aquesta segona fase et demanarem, necessito veure una mica més a la Carlota, necessitem veure-la una miqueta més, que ens traspassis, que ens facis sentir, no? T'hem vist ja com més mogudeta, ara necessitem una mica més de calma i veure't més, no? Així que res, moltíssimes gràcies i felicitats a les tres que han passat a la segona fase. Als tres. Després de la deliberació del jurat ja estem amb la primera de les finalistes d'aquest objectiu Paqui d'aquí del Vallès Oriental, des de Granollers. Ella és la Carlota Villegas i la família Villegas Lucena. Sou vosaltres, esteu molt contents, no? Moltíssim, moltíssim, moltíssim. I la protagonista és la Carlota. Com t'has sentit quan han dit el teu nom? És que no m'ho esperava, o sigui, per res, vull dir, hi havia moltíssim, o sigui, hi ha molta gent que ho ha fet superbé i quan han dit els dos noms dic, no passaré. Però quan dic, o sigui, no sé, estic en xoc, vull dir, no m'ho esperava. I els pares, us ho esperàveu? Sí, no? Perquè la filla us l'estimeu moltíssim. Clar, dius, vale, sí, hi ha molt nivell i tal, i quan han dit el primer m'he quedat sobtada perquè ha cantat superbé. La segona era la meva preferida, la Imma, la veritat és que t'ho havia dit. Sí, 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 sí. Bueno, a veure, a part de la meva filla, no? Però que he pensat, hòstia, la Imma d'entrada, saps allò? I ja, com que m'he relaxat, i després, gravant, no sé per què he començat a tremolar quan he vist el Joan, quan ha dit Carlota ja, el moment m'anava així, cloc, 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 supercontentes. Bueno, Carlota, enhorabona. Gràcies. Segona, primera fase superada, segona, vamos allá. Com estàs? A tope, estic més nerviosa. Estàs més però nerviosa. Però amb ganes. Però nervis bons o positius o negatius? Positius, positius. Positius, ok. Sempre hi ha nervis, és normal. T'hem escollit perquè, bueno, ja t'hem comentat abans, ens agrada molt la teva vibra, però ara
anem a fer un canvi de registre. I a la primera fase t'hem notat molt accelerada, vale? Sí. És a dir, com molt ai. Ok, relax, segona fase, i volem anar una mica més enllà, que ens traspassis. Per tant, ens agradaria que ens cantessis una cançó com algo més calmadet, que a lo millor et pot ajudar, que signifiqui algo, que tingui un motiu especial per tu, no? I que t'ajudi com a connectar. Vale. Ok? Així sí. Que, de totes, ja et veig diferent. Ara mateix et, no? Ja la veig més sí. Calmadeta, més... Pues a partir d'aquí, carinyo, sobretot vale. Sigues tu. Vale, doncs la de Aunque tú no lo sepas, vale. De, bueno, d'una peli, de 3 metros sobre el cielo. Aunque tú no lo sepas, me he acostado a tu espalda y mi cama se queja fría cuando te marchas. Aunque tú no lo entiendas, nunca escribo el remite en el sobre por no dejar ni cuenta. Aunque tú no lo sepas, me he acostado a tu espalda. Ya está. Que no me recuerdo la letra y me estoy poniendo nerviosa. ¿Tens alguna més en anglès? En anglès, sí. Així lenta. Mira'ns, no, sí. No fugis, no vale. Fugis de nosaltres. Vale. Relaxa, respira. Si necessites fer alguna cosa que t'ajudi a tu a concentrar-te, una cadira, qualsevol cosa... No, una mica de peu. De peu? Sí. Quina cantarà? The Climb, de la Miley Cyrus. Ok, bona elecció. I can almost see the dream I'm dreaming, but there's a voice inside my head saying you never reach it. Every step I'm taking, every move I make feels lost with no direction. My fate is shaking, but I gotta keep trying. I gotta keep my head held high. There's always gonna be another mountain. I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be and I feel better. Sometimes I'm gonna have to lose. Ain't about how fast I get there. Ain't about what's waiting on the other side. It's a climb. Okay. A l'última part. Sí, has connectat... Ah. Tranquil·la, però jo t'he vist molt més connectada i ni m'entra que se t'ha anat. Entens? Vale. Gràcies. Alguna sí, cosa sí. A dir vosaltres, que necessiteu més? Podríem, no sé si... Que tornés a fer el Will Survive a un tempo més tranqui? Vale, sí. Sí? Sí. No? Som-hi. Sí. A veure però què? Sense perdre... O sigui, anar amb... La força, o sigui, que sigui una cosa... Vale. Però anava com molt accelerada, sí. Sí. Saps? És dir, com puc fer això des d'un lloc sense vale. Anar... Vale. I gaudeixa-ho, deixa't anar. Un segon. Ap. Ah, que el tenim al mig. First I was afraid, I was petrified. Keep thinking I can never live without you by my side. And then I spent so many nights thinking about how you did me wrong, but I grew strong. I learned how to get along and saw your back from outer space. I just come back to find you here with that sad look upon your face. I should have changed the stupid look. I should have made you lose your key. If I just knew for 1 second you'd be back to bother me. So now I go, walk out the door now. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to tell me with goodbye? But did I crumble? Do you think I lay down and die? Oh, no, I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I got all my love to live. I got all my love to live. I will survive. I will survive. Molt bé. Millor? Sí. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Doncs molta sort, Carlota. Moltes sort. Gràcies. Moltes gràcies.
continuem amb el repàs dels finalistes d'aquí de l'Objectiu Paqui de Vallès Oriental Televisió i el següent és en José David Martínez Blánquez. José David, moltes felicitats primer de tot. Que, com t'has sentit quan t'han dit el teu nom? Pues una alegria que m'ha hecho seguir. Al principi, quan et preguntava, t'he vist molt nerviós i estaves molt nerviós, eh? Però llavors has entrat allà i t'has transformat quan has començat a cantar. Sí, yo suelo, cuando canto, me bajan los nervios, pero primero tengo muchos nervios. I els pares què hi diuen? Suposo que en José David deu cantar a casa, no? Sí, molt content, sí. Com han estat aquestes setmanes? Perquè suposo que aquests dies han sigut dies més de pràctica, més d'afinar, preparar les cançons. Us agrada sentir-lo o al final ja dieu, us agrada, eh? Feu cara de que us agrada. Ens agrada sentir-lo. Tot el migdia s'està cantant en casa, no nos deixa descansar, però lo passem molt bé con ell. Nos agrada moltíssim. Hola, José David. Què tal? Una mica més tranquil o no? Sí. Sí? Pues. Una mica més. Has pensat... ens agradaria veure't amb un altre registre, un registre una mica més mogudet. Tens algun tema que ens puguis cantar? Sí. Tengo una canción que se llama La Llorona y otro que se llama Tejiendo Alas. Sí, aquestes són de les... és les que ens has posat aquí, no? Tejiendo Alas, sí. La Llorona, creo... La Llorona no està. I és una mica més mogudeta? No. No? I és que el tema no el conec. És un estil diferent, però no és mogudeta. Que la canti? Sí. Vinga, va. Sí. Salías de un templo un día, llorona, cuando al pasar yo te vi. Salías de un templo un día, llorona, cuando al pasar yo te vi. Hermoso yupil llevabas, llorona, que la Virgen te creí. Hermoso yupil llevabas, llorona, que la Virgen te creí. I alguna cosa que jo et dic, va, ara vull ballar, què me cantes? Ai. I aquell paper què és? Què és? Estas son las canciones. Ah, portes la lletra. Claro. Okay. Aquí tengo la letra de La Llorona. Molt bé. Que sí que la coneixia, quan l'he sentit. Jo, és que pels títols i els cantants ho sé. Entonces, una canció que te haga bailar. Sí. Venga, va. Más animadita. Ya, pero... És una mica animada. Ahora mismo no me viene a la cabeza ninguna. Yo de las canciones que canto, siempre son con pausas, tranquilas, nunca canto... Però, i escoltar? Escoltes música així més moguda? No mucho. No? No mucho. Quin tipus de música escoltes? Tejiendo Alas, Hijo de la Luna, todas estas, El Patio... O sigui, que si tu entres a Objectiu Paqui i a la gala 3, que és de reptes, et posen una cançó moguda, tu què faries? No la canto perquè no és el meu estil o intentaries fer aquell repte? Yo lo intentaría. Intentaría buscar una parte, una estrofa de la canción, de alguna canción, y la cantaría. Pero... es que... claro. És a dir, que, o sigui, tu no vols sortir-te del teu registre. Diguéssim que tu has vingut en aquest càsting, ens presentes el teu estil i no et surts d'aquest estil. Yo lo intento, pero no puedo, porque... Puedo cantar una, pero no me va a salir bien, porque mi estilo es esto, o sea, suave, así, no, nada movido. Perquè, o si no, i alguna en català? Saps alguna en català? T'escriurem, però no... Escriurem. T'escriurem, però... És molt maca. A veure... No? A veure... Una part, a veure si me sale. Vale, un trosset.
escriurem que tot no va ser fàcil. Cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem caminant tots aquests dies i amb el somriure dels que tot sabies fer. Escriurem que tot no va ser fàcil. Cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem recordant tots aquests dies i amb el somriure que tu sol sabies fer. Ok, ho tenim? Mm. Sí, vols que canti l'altre o no? Jo crec que ja ho tinc tot. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies. Molta sort. Molta sort. La següent finalista és la Imma Sáez García i la seva mare, que és la Maria Elena, que sentia que et cridava la teva filla. Tu no t'esperaves que avui et tocava sortir tant a la tele, no? Per res, no m'ho esperava gens. A més, pensava, bueno, a veure si passem una mica de desapercebuts, perquè a mi no m'agrada gaire sortir, però bueno, estic molt contenta per ella i espero que així jugueu estigui gaudint molt, que és del que es tracta. Amb lo bé que canta, amb lo bé que actua la teva filla, com volíeu passar desapercebuts avui? És impossible. Bueno, no sé, sempre és allò que dius, bueno, hi ha molt de talent, és el que hem parlat abans, hi ha molt de talent, hi ha molta gent preparada, gent que bueno, que ho viu, no? I sempre penses que bueno, no tens per què ser tu el millor, encara que sigui la teva filla. I l'Imma, com t'has sentit quan t'han dit el teu nom? És el que esperes sempre, no? Quan parla el jurat sempre esperes que diguin el teu nom, però a la vegada mai et creus que el diran. En el teu cas l'han dit, com t'has sentit? Bueno, la veritat és que ha sigut com un moment super inesperat. Jo estava pensant, bueno, molt bé, felicitats per tothom. Jo no m'esperava per gens que anessin a dir el meu nom i ha sigut com, mama, lo han dicho! I m'he sentit super, super, super orgullosa de mi mateixa, la veritat, rotllo, no sé, m'he sentit superbé. I ha sigut una emoció increïble. Òbviament tinc sentiments enfrontats perquè hi ha moltíssima gent que també es mereixia molt entrar-hi i bueno, estic molt contenta que m'hagin escollit a mi, però també hi havia molta gent que de veritat era com que es mereixia estar en el meu lloc, de veritat. Ara et toca tornar a cantar, eh? Sí, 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 estem allà pensant, estic repassant tota la llista de Spotify a veure què puc cantar. Estic allà en plan, que canto, que canto, que canto. Però bueno, a veure què em diuen. Hola, Imma. Hola. Com estàs? Bé, nerviosa, però bueno, no tant com abans. Bueno, me n'alegro. Ens has dit abans que estudiaves? Sí. Bueno, faig un cicle superior de... A veure, he dit tècniques de veu i cant, però en realitat és molt més llarg, que és direcció de cine, dramatúrgia i tècniques de veu i cant. Uau, que interessant. T'agrada? Sí, la veritat és que sí, moltíssim. Estàs al primer, segon any? Primer. Primer, molt bé. I quants anys són? Dos? O... Dos, sí. Primer d'etat i segon d'etat. Molt bé. I per què et vols presentar Objectiu Paqui? Pues, m'agradaria presentar-me perquè vull demostrar als demés de que d'igual d'on vinguis, d'igual quants anys tinguis, és igual quin tipus de veu que tinguis, totes són maques, totes són úniques i totes són brillants. Que és una mica el que diu la Christine Linklater, no? Que és la creadora d'aquest model de tècnica, que és igual qui siguis, és igual quants anys tinguis, sempre pots començar a cantar, és igual la veu que tinguis, que totes són úniques, especials i úniques. Still voice training. Sí, no? Exacte. Voice el voice craft, sí senyor. Que bonic. Això és el que estudio jo. Ah! La Joe Estil. L'estàs fent? Sí, també. La Joe Estil, la Christine Linklater, sí. Tots aquests. Estàs a grau 1, grau 2. Pues de moment només estic fent com tal història, de rotllo, teoria de l'estil. Llavors, estic començant les figures i totes aquestes coses. Les figures, coses. Molt sí, important. Sí. Molt bé. I on ho estàs estudiant, això? A Badalona, a Sant Roc, a l'Eugeni d'Ors, no sé si... Sí, però no tothom pot donar aquests cursos, eh? Hi ha com instructors, perquè és una tècnica que sí. Ve d'Amèrica, de sí, fet. Sí, sí, de no fet, tothom sí. Pot donar aquest wow. Curs. Mm. És especialitzat. Sí. Molt llavors... interessant. Està molt guai, eh? Sí, és molt xulo. M'agrada moltíssim. Bueno, ens ha agradat molt que tu venies aquí tranquil·la a gaudir del que venies a fer, també la teva delicadesa al cantar, i ens ha sorprès molt quan has canviat totalment i ens has cantat el Give Me More. Mm. Ens podries cantar alguna altra cosa així també una mica més moguda? Sí, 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 vale. Pues tenia pensat fer la de Something's Gonna Hold On Me, de la Christina Aguilera. Brutal, brutal, a mi m'encanta. Sí. Bueno, bueno, voy a intentarlo. Fot-li, eh? Sí, venga, sí, va. Sí, sí, i tant. Espera.
Molt bé, ben fet. Ai, ai, i sospira. Destensió, destensió. Ai. Vale. Wow, sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never, never, never had before. No, no, I got a good feeling, yeah. And I just wanna tell you right now that I believe, I really do believe that something's got a hold on me, yeah. Oh, must be love, no, oh, something's got a hold on me right now, child. Oh, must be love, let me tell you now, I got a feeling, I feel so strange. Everything I had, baby, had a change. Step by step, I got a brand new world. Every heart is sweeter, I won't let go. I said, oh, no, oh. Oh, oh, no, I said, baby, oh, must be love. Yeah. Molt bé, moltes gràcies. Una altra? Sí? Sí, m'he quedat amb ganes. Ai! A mi m'agradaria que ens expliquessis a nosaltres. Sí. El terra poc té a dir. Vale, vale. Vale? Bueno, pues que no intentis sé, explicar que... el que cantes. Vale. Jo et diré dues coses. Primera, quan pillis un to, no ens el canviïs. És a dir, sí. Intenta no canviar de to, vale? Sí, sempre sí, el mateix. Sí, sí, m'he posat una mica nerviosa, però don't sí. Don't worry. I ara, no sé si us sembla, que traurem el peu de micro, l'agafaràs amb la mà i t'expressaràs amb el teu cos. Vale? Vale. Pren-te el teu temps per pensar la... Sí, sí. Sobretot, explica'ns cap aquí. Ok. És un trosset només, no? Sí. Vale. Pues... Cantaré, no cantaré la part sencera perquè és que no arribo igualment, però la part on arribo pues, és la de Don't Worry But a Thing, de la Tori Kelly. Uau! Més o menys. No me la sé molt bé del tot, però cantaré el poc que em sàpiga, vaja. Al principi. Sí. Yeah. Everybody's got a thing, but some don't know how I held it in. Boys and love, it feels so right, but you are fooled by smiling. Don't you worry about a thing, don't you worry about a thing, mama. 'Cause I'll be standing on to side when you take it. Oh, don't you worry about a thing. Molt bé. Molt bé. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies. Gràcies i molta sort. Moltes gràcies. Jurat, ha arribat el moment. Us estan esperant, eh? Sí, som-hi. Esteu preparats o no? Ho teniu decidit? Sí, jo crec que sí. Crec que sí. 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 Sí? Ho tenim clar. Espera, que fem sí. Un apretón de mans. Ens ha costat. Espera, espera. Jo també. Jo vinga, també. Vinga. Vinga, una, dos i tres. Doncs vinga, aquí li dono el micròfon. Joan. Joan, mira tu que allò, Joan. Com pesa el micròfon. Som-hi. Molt bé, com esteu? Nosaltres molt nerviosos també perquè ha estat molt difícil tornar-vos a donar les gràcies a tots i a totes. Bé, doncs anem ja, no? Perquè sí. Quin motiu per patir. En tercer lloc, hem triat que sigui Carlota. Enhorabona per haver arribat fins aquí. Tens molt potencial i t'animem a que segueixis. Un aplaudiment. En segon lloc, Caris. Anem al primer lloc, està entre dues persones, està entre José David i Imma Saez. Moltíssima sort als dos. Ens ha costat decidir-nos, però creiem que
la decisió ha estat acertada, tot i que els dos teniu molt potencial, us ho diem de tot cor, però la persona escollida al final ha estat en José David Martínez. Primer de tot, Imma, t'animem a que segueixis explorant ABBA, a que segueixis explorant totes aquestes cançons més mogudetes perquè tens molt potencial. I José David, enhorabona, fill, ens has cautivat. Ara mateix estàvem cantant Hijo de la Luna els tres, perquè de veritat que se'ns ha quedat i això és algo molt positiu, però també li posem un repte a en José David i és que et volem veure ballar. Però espero que et serveixi per motivar-te. Així que, enhorabona. Doncs després d'un matí intens i amb molts nervis, els que heu viscut tots vosaltres, per fi tenim el guanyador de l'objectiu Paqui d'aquí de Granollers, és en José David. Les dues finalistes han estat la Carlota i l'Imma. Primer de tot, moltíssimes felicitats a vosaltres també per haver arribat fins aquí. Com us heu sentit en aquesta decisió final? Perquè el jurat us deia que això no us desanimi, ostres, que això us animi a continuar endavant. Bé, de fet, crec que parlo quan les dues, quan dic que tots tres ens mereixíem guanyar i, sens dubte, tenim molt de talent els tres i jo crec que la decisió ha sigut totalment molt bona, la veritat. Carlota, opines el mateix que, sí, que l'Imma? I jo ara tinc encara més ganes de continuar fent coses, de fent càstings, pensant coses a internet i continuant fent coses. Però estic molt contenta, molt, molt contenta perquè l'he escollit, de veritat. I aquí a la meva esquerra hi tinc el guanyador, el flamant guanyador de Vallès Oriental Televisió. Seràs el nostre representant, eh? José David, ens representaràs bé o no? Sí, sí. Molt. T'han demanat que facis cançons variades, que no només t'atreveixis amb les lentes, sinó també amb les més atrevides. Ja començaràs a practicar. Avui, quan arribis a casa, suposo que ja et començaràs a practicar alguna d'ABBA o alguna d'aquestes, no? Sí. Quina t'agradaria? Quina creus que t'agradaria? Totes, eh? Totes, totes. Com et sents ara que has guanyat? T'ho esperaves avui quan has arribat aquí, t'has assegut aquí que guanyaria? Ha sido impresionante. M'ha encantado. Doncs impressionant, eh? Ha estat aquesta experiència per en David i també per la Carlota i l'Imma. Moltíssimes gràcies. Després d'una jornada de nervis intensos i de molta música, a l'objectiu Paqui de Granollers ja tenim el nostre candidat. Ell és en José David. D'aquí uns dies s'haurà d'enfrontar amb la resta de candidats de tots els territoris de Catalunya. Li desitgem moltíssima, moltíssima sort en José David. Objectiu Paqui. Tendrás a tu hombre piel morena, desde cielo habla luna llena, pero a cambio quiero el hijo primero que le engendres a él.